La rotonda inferior de la plaça de les Glòries queda des d'aquest dissabte sense cotxes en la primera fase d'unes obres que permetran l'enderroc de l'anella viària. Només el transport públic hi pot accedir i únicament pel costat muntanya. El dispositiu dissenyat té l'objectiu de reubicar la circulació de manera quadrangular gràcies a una malla de carrers verticals i horitzontals al voltant de la plaça, formada pels carrers de Castillejos, Bolívia, Badajoz i Aragó. Desconcentrar aquest trànsit d'aquest punt per transformar aquest espai, diguéssim, en el que serà un futur parc i una nova àrea de centralitat a la ciutat. Això només ho podem aconseguir, evidentment, pacificant el trànsit en aquesta zona i aprofitant l'ortogonalitat de la malla eixample per poder desviar el trànsit. Les obres comporten una reducció del volum de trànsit que la zona és capaç d'absorbir. És per això que des de l'Ajuntament s'ha dissenyat un acurat dispositiu per redirigir el trànsit rodat a la resta d'accessos a la ciutat. De fet, durant el període d'obres es recomana, en la mesura del possible, evitar circular per la plaça de les Glòries. És normal que fins que la gent no comenci a conèixer la nova forma de distribució del trànsit al voltant de lo que fins ara era una rotonda, doncs és possible que durant un parell de dies hi hagi un cert desconcert. Es proposen com a itineraris alternatius la Ronda de Dalt o la Ronda del Litoral. També es preveu l'accés al centre de la ciutat per l'Avinguda Meridiana i el carrer d'Aragó i la sortida pel carrer del Consell de Cent i l'Avinguda Meridiana. En cas d'optar per la C31 per accedir a la ciutat, hi ha dues alternatives, o bé desviar-se per Bac de Roda i agafar el carrer d'Aragó, o bé utilitzar Espronceda per arribar al nou eix que s'ha habilitat recentment, format pels carrers de Marroc, Tànger i Alibell. En el cas dels vehicles que surtin de Barcelona per la Gran Via, es preveu l'eix Marina i Consell de Cent per tal d'agafar la Meridiana i evitar d'aquesta manera les Glòries. Si es ve de la Meridiana, també es pot optar pel carrer de Sancho d'Àvila i de Llacuna, que connecten de nou amb la Gran Via.